cuidado veure que creixa aigua. Això és aigua, diguéssim, d'aquí dels aquífers, diguéssim, de la part aquesta del torrent, per on he baixat jo ara, que es filtra per les escletxes de les roques i va amagatzemant aigua, diguéssim, a les bosses que es formen, no? I bé, és una font molt típica i és molt antiga i que podem gaudir doncs, de l'aigua. Bé, doncs tornem-hi ja a fer el camí dels solencs. Jo us explico una miqueta i us ensenyo les bosses. Són un parell de basses. Amics, font freda, la font freda. Bé, doncs anem cap als solencs. Vinga, fins ara, que encara queda una estoneta per arribar. Ens veiem allà, vinga.